Després de les declaracions en el procés a Catalunya del antic ministre de l'Interior, Zoido, m'he preguntat jo als policies com fan les coses els policies. Llavors he començat a estudiar, no sé, he agafat, per exemple, què és ser policia? Joan Miquel Capell, un dels primers, de les primeres fornades dels Mossos d'Esquadra, un home que va néixer en el 60 i que és de la primera promoció dels Mossos i que va finalitzar la seva formació en el 1983. Doncs aquest home ens diu: policia és la persona o l'organització que es dedica a policejar. Dius, bueno, i què és policejar? Doncs policejar és el conjunt d'accions que poden fer els policies, entre d'altres, es podrien esmentar, al·legar, alliberar, afirmar, ajudar, analitzar, apuntar, assistir, atribuir, auxiliar, buscar, canalitzar, cercar, conduir, contenir, controlar, convèncer, coordinar, cooperar, custodiar, declarar, defensar, demostrar, descobrir, descriure, desfilar, detectar, detenir, dialogar, dibuixar, diligenciar, dirigir, disparar, dissenyar, dissoldre, divulgar, emmanillar, emparar, ensenyar, ensinistrar, esbrinar, escoltar, escorcollar, escriure, examinar, explorar, fotocopiar, fotografiar, garantir, guiar, homenatjar, identificar, imputar, indagar, inspeccionar, instruir, integrar, interrogar, investigar, llegir, manifestar, mediar, obeir, observar, organitzar, pactar, parlar, patrullar, pensar, perquirir, pilotar, planificar, preguntar, prevenir, proposar, protegir, psicoanalitzar, reconèixer, reconstruir, recuperar, redactar, regirar, registrar, regular, representar, reprimir, rescatar, ressenyar, retratar, revelar, salvar, supervisar, tranquil·litzar, bilitzar, entre d'altres. Clar, després de veure el senyor Zoido i recordant les imatges de policies i guàrdies civils dient a por ellos, jo dic, bueno, i com pot ser? Com pot ser això? Que un antic ministre de l'Interior parli d'operativos, operativos i operativos i no parli de res més.